Centenars d'adolescents participen en una nova edició del Terrassa Tria Futur, la mostra d'orientació formativa que aquest any aplega 91 expositors. L'objectiu és que els joves puguin veure i triar quines opcions els interessa més per a seguir estudiant o treballar. Terrassa investigarà la desaparició de nens durant la riuada del 1962, que s'estima que van ser una seixantena. Uns menors que no van aparèixer després dels fets i que les famílies sospiten que no van morir aquella nit. En commemoració del 62è aniversari de la tragèdia, l'Ajuntament vol revisar en profunditat què va passar la nit de la tragèdia. En el 50è aniversari de la seva mort, Terrassa homenatja Salvador Allende, el primer president democràtic als anys 70 de Xile. Després d'impulsar innovadores mesures socials i enfrontar-se al colonialisme americà i la seva guerra freda, va morir en el cop d'estat militar de 1973, encapçalat per Pinochet. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. El recinte firal acull entre avui i demà dijous la 5a edició de la Fira d'Orientació Professional Terrassa Tria Futur 2024. El certamen aplega 40 centres de formació postobligatòria de tota mena, empreses de la ciutat i entitats relacionades amb la formació. Tot plegat, i com diu el nom, per orientar el futur dels estudiants de quart d'ESO. Una munió d'adolescents entrava a primera hora del matí al recinte firal. A dins els esperava una nova edició del Terrassa Tria Futur, la mostra d'orientació formativa que aquest any aplega 91 expositors. L'objectiu és que els joves puguin veure i triar quines opcions els interessa més per seguir estudiant o treballar. Per primer cop hi ha representats 9 dels 10 sectors professionals que contempla la classificació FPCAT. Som un sector de serveis. Serveis cap a la ciutadania en quant a jardineria, per donar uns serveis en quant a salut, no només mental sinó també física, tenir uns espais verds acondicionats i bons, cada cop més important. I l'altra cosa important és en el sector de la producció agroecològica. Ara actualment, postpandèmia, la cosa s'ha reactivat molt i hi ha molta demanda d'aquests oficis. De fet, els alumnes quasi a vegades ens costa retenir-los perquè acabin, perquè cap a final de curs ja els hi comencen a sortir feines. És una via que històricament, per aquelles coses que passen, sempre ha quedat com en segon pla, i entenem i hem d'apostar que és una via de futur. La idea que teníem nosaltres, els que ja tenim una edat, que la universitat era una cosa i la FP era una altra, per sort ja fa anys que està canviant. Els sectors professionals de l'àmbit tecnològic i digital són dels que estan més a l'alça, però també reclamen el seu espai d'altres amb història i pedigrí a la ciutat. El tèxtil encara està molt fort, sobretot industrialment, ja sigui des de la seva filatura, teixidoria, tints i acabats, que el tèxtil no només molta gent el relaciona amb moda, sinó que va més enllà de la moda. Als estands, els joves poden preguntar, veure demostracions i participar en tallers. D'opcions n'hi ha per a tots els gustos. Jo estic entre decidir si fer un cicle formatiu sobre economia o cap a una empresa, o si no, provar de fer un cicle cap al servei d'emergències o per ser positat com a bomber. Jo vull fer un FP d'imatge personal i després ficar-me a caracterització. Ja tenia clar des de petit que volia fer xarxes microinformàtiques i ara estic mirant en què institut fer-ho. Jo vull fer un batxillerat científic per després graduar-me en química i fer el laboratori. També hi haurà 28 xerrades i, com a novetat, la possibilitat de fer entrevistes de treball in situ. S'espera que fins dijous hi passin uns 8.000 estudiants. Per cert, avui comença el període de preinscripció a educació infantil i primària, que s'acabarà el 20 de març. En el cas de la secundària, el període de preinscripció començarà divendres. Durant aquests dies, les famílies que escolaritzen els fills i filles en un centre educatiu determinat hauran de presentar la sol·licitud per obtenir plaça. El 90,7% dels grups d'infantil 3 dels centres públics sortiran amb una ràtio de 20 alumnes o menys per aula, segons ha anunciat el Departament d'Ensenyament, amb l'objectiu de millorar l'atenció a l'alumnat i el benestar docent. Al Vallès Occidental s'oferten 38 grups a infantil
i d'aquests el 79% tindran una ràtio de 20 alumnes o menys per aula. La preinscripció es pot fer telemàticament o presencialment demanant cita prèvia a l'Oficina Municipal d'Escolarització. Pero no tiene conocimiento de grado de discapacidad, sino que hay que marcar la casa. El proper 25 de setembre es compliran 62 anys de la riuada que va causar un miler de pèrdues humanes a banda de les innombrables desgràcies personals. Coincidint amb aquest aniversari, l'Ajuntament obre un procés oficial de recerca d'infants desapareguts. Es calcula que són una cinquantena i que alguns podrien haver estat robats. Per això es demana la col·laboració ciutadana en la investigació. Aquest 2024 es compleixen 62 anys de la riuada del 62. En tot aquest temps, el compte de morts i desapareguts ha estat sempre aproximat un miler. Més de sis dècades després, cap ajuntament ni cap govern ha dut a terme un estudi precís i en profunditat. Ara l'Ajuntament de Terrassa vol revisar les causes, els fets i els efectes d'aquella catàstrofe. Aprofitant el 62è aniversari, el consistori impulsarà la recerca d'infants desapareguts, la identificació de víctimes i la seva quantificació total. En aquesta tasca hi prendrà part un treball del Centre d'Estudis Històrics de Terrassa. Crec que ha arribat el moment d'afrontar la veritat sobre aquella riuada, fer una investigació històrica en profunditat, obrir i oferir un acte institucional d'homenatge a les víctimes i a les seves famílies i reconèixer i abraçar definitivament tot el dolor acumulat al llarg de tantes dècades. Especialment significativa és l'obertura oficial del procés de recerca d'infants desapareguts després de la riuada, una tasca en què ja fa anys que treballa l'entitat Niños Desaparecidos. Es calcula que n'hi va haver una cinquantena i es creu que alguns es van robar i portar a famílies d'acollida. Per això es demana la col·laboració ciutadana per a trobar testimonis i pistes que puguin facilitar la cerca. Ara tenim una oportunitat de restaurar aquell dolor i aquell ressentiment, aquesta ràbia que ha quedat a molta gent que va viure a la riuada. Però és un moment important perquè l'única feina de restitució que realment creiem que pot fer avui dia l'Ajuntament és trobar respostes de què va passar amb els nens i les nenes que van desaparèixer. Totes aquestes accions es portaran a un ple municipal extraordinari que se celebrarà en homenatge a les víctimes just el dia que es compleixin 62 anys de la riuada, el 25 de setembre del 2024. Preocupació a les farmàcies pels robatoris amb violència i armes de foc produïts durant els últims dos mesos a la ciutat. Els lladres busquen diners i substàncies psicotròpiques que després poden revendre. Tant Mossos d'Esquadra com Policia Municipal ja han reforçat la vigilància. També han establert una línia ràpida de comunicació en cas d'atac. Algunes farmàcies, a més, han incrementat la seguretat i limiten la venda per finestreta a partir de determinades hores. Aquest problema s'afegeix a la forta onada de furts que denuncia el col·lectiu. És complicat, no? Perquè, clar, som 70 farmàcies, 70 farmàcies no podem tenir un policia a la porta perquè és impossible, però sí que la demanda és això, és aquesta prioritat de que s'actuï a veure si poden identificar la persona o les persones que estan implicades en aquests actes. Mossos ens ha assegurat i estem convençuts que és la seva prioritat i ara properament també tindrem una reunió amb ells perquè ens donaran consells de com actuar davant d'aquestes situacions. Acte d'homenatge de l'Ajuntament de Terrassa a Salvador Allende quan es compleix mig segle de la seva mort. És el que s'ha fet aquest dimarts a la tarda a l'Ajuntament donant compliment a la proposta ciutadana presentada per l'Associació Terrassa per la Tercera República i aprovada pel ple de novembre passat. En el 50è aniversari de la seva mort, Terrassa homenatja Salvador Allende, el primer president socialista democràtic als anys 70 de la República de Xile. Després d'impulsar innovadores mesures socials i enfrontar-se al colonialisme americà i la seva Guerra Freda, va morir en el cop d'estat militar de 1973, encapçalat per Augusto Pinochet. Terrassa ha volgut rememorar tots aquells fets amb un homenatge aquest dimarts a la sala de plens. Con ese gobierno que planteaba y que logró nacionalizar la gran riqueza de Chile, las grandes minas de cobre, que hasta el día de hoy son propiedad del pueblo chileno. O ese gobierno del presidente Allende que acaba con el latifundio en Chile que venía de la época de la colonia española. Se acaban los latifundios en Chile. La tierra se nacionaliza y se reparte en cooperativas campesinas.
Víctor Jara, Pablo Neruda, Augusto Pinochet i Salvador Allende. I què tenen en comú aquests personatges tan diferents? Doncs molt senzill i molt dur. El general Augusto Pinochet va ser el responsable de la mort del cantant Víctor Jara, del poeta i premi Nobel Pablo Neruda i també del president Salvador Allende, a qui avui retem homenatge. Però Allende, a través de la seva mort heroica, digníssima, i sobretot a través de les polítiques que va impulsar, va deixar una empremta impossible d'esborrar Xile i el món sencer. Salvador Allende va ser elegit president de Xile el 1970 gràcies a un acord d'esquerres, però un cop d'estat militar va acabar amb la seva vida i el seu mandat l'11 de setembre de 1973. L'homenatge a Salvador Allende és un acord de ple del passat mes de novembre impulsat per l'Associació Terrassa per la Tercera República. També és notícia, la Fundació Maine ha rebut la certificació del projecte Bossa d'aquí per la utilització del producte fresc i de proximitat. I ho ha fet amb un visitant molt especial, en concret del cantant terrassenc Miqui Núñez, la presència del qual ha volgut ser un premi per als alumnes i alhora per donar visibilitat a l'entitat. Miqui Núñez ha visitat aquest dimarts les instal·lacions de la Fundació Maine a Terrassa. Ho ha fet coincidint amb la certificació que el projecte Bossa d'aquí ha concedit a l'entitat per l'utilització de producte fresc i de proximitat. I està molt bé perquè, a més, amb aquest projecte que, amb el que venim, amb Bossa i d'aquí, és fomentar aquest tipus d'alimentació propera, de qualitat. Tot allò que som és el que mengem. Llavors està molt bé que fins i tot en aquest tipus de fundacions, no? Doncs es tracti tot això amb tantíssima importància. La Fundació Maine fa en aquest espai formació de cuina i de sala a alumnes de secundària amb dificultats d'aprenentatge com a centre d'escolarització compartida. Per l'entitat, el reconeixement respon a una manera de fer que sempre han defensat. Per nosaltres és que fem bé la feina, no? Aquest reconeixement, poder rebre un reconeixement de que cuinem amb productes frescos i de proximitat, nosaltres hi creiem molt amb el menjar i amb les formacions que fem. Precisament, la visita de Miqui Núñez ha volgut ser un premi per als alumnes per la bona tasca que fan, alhora que ajuda a donar visibilitat a l'entitat. El cantant terrassenc ha parlat amb els assistents de la seva trajectòria i també ha respost a algunes preguntes. Els nois i noies s'han mostrat interessats per la sèrie que protagonitza TV3, per la seva gestió de la fama i pel seu temps d'oci. Derrota de l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa a casa davant el Centre Natació Mataró per 8 gols a 13. Ha estat aquest dimarts al vespre a l'àrea olímpica en partit avançat de la jornada del proper cap de setmana. Tenim present que les de Xavi Pérez tenen compromís de Champions. El Club Natació Terrassa ha perdut aquest dimarts per 8 a 13 amb el Mataró en partit corresponent a la 14a jornada de la Lliga de Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. El duel s'havia de disputar dissabte, però s'ha avançat pels compromisos de Champions League dels dos equips d'aquest proper cap de setmana. El quadre dirigit per Xavi Pérez ha ratllat un bon nivell durant els primers minuts i ha plantat cara al segon classificat i un dels aspirants als grans títols estatals i europeus. De fet, el primer quart ha acabat amb empat a 5 amb dues dianes de Florín Bosbel i tres més de Pili Peña i Sapila Cova en Nina Tembroek. Però el Mataró ha castigat defensivament les agarenques a partir del segon quart, que ha finalitzat amb un parcial 2-3. Les de Dani Ballar no han deixat tants espais de llançament a les locals i a poc s'ha ressentit l'atac terrassenc. El 6-8 al descans no era definitiu, però el 0-3 del tercer període ha acabat sentenciant el partit, amb Clara Cambrai i Simone van der Kratz com a grans referents ofensives del Mataró amb 5 i 4 dianes respectivament. Poc ha pogut fer el conjunt de Pérez en un últim quart que ha acabat amb empat a 2. La derrota del Terrassa no canvia res a efectes classificatoris, continuarà quart, però es posa més difícil optar a les tres primeres places durant la segona volta. Les agarenques han de recuperar ara física i mentalment de cara a dissabte, quan es jugaran contra el Sant Andreu gran part de les opcions de poder entrar a la Final Four de la Champions. El Terrassa Futbol Club de Futbol Sala es va retrobar amb la victòria al pavelló de la Maurina. Va ser gràcies al triomf per 5-2 contra el Mataró B, equip que ocupa plaça de descens a la tercera divisió nacional. Els terrassistes no aconseguien sumar els 3 punts a casa des de finals d'octubre. El Terrassa va començar bé i el descans va marxar amb un favorable 2-0 gràcies a les dianes de Toffi, els 2 minuts, i Diayen. Als 5 minuts de la represa, Toni Sánchez va ampliar l'avantatge amb un gran gol de falta, però Arnau i Xavier
van retallar distàncies pels visitants. Dues accions de Diego Blanco, Dieguito, en els últims 3 minuts van certificar la victòria dels agarencs. Amb aquest triomf, el Terrassa puja uns esglaons a la classificació i és 8è amb 26 punts, allunyant-se a 7 de les places de descens. I ara futbol femení, el Terrassa encadenava la 5ª jornada sense guanyar la preferent femenina. Dissabte queia per 1-2 contra el Mataró, un dels equips de la zona alta de la classificació. El quadre agarenc perd llocs a la taula i ara ocupa la 9ª posició amb 25 punts. Després d'una primera meitat amb poques ocasions de gol, el marcador es va moure en el segon temps. Van ser les de Mataró les primeres en estrenar-lo amb una diana de Jasmina en el minut 53. Les terrassistes, però, van tornar a l'equilibri amb una acció de Lídia Rodríguez en el minut 83. Quan es donava per fet l'empat, Laia Martí va aconseguir per les visitants el gol de la victòria, l'1-2 definitiu. El sènior masculí de bàsquet del Club Natació Terrassa perdia diumenge contra el Castellà per 59-61 i suma ja 4 derrotes consecutives a la primera catalana. Aquest darrer entrebanc torna a apropar els de Blai Balbel, novens a la zona perillosa de la classificació. Es troben a només 2 derrotes de les places de descens, tot i que els agarencs tenen un partit pendent per disputar. Tot i patir un mal inici, el Natació Terrassa va poder al descans arribar a l'empat. A la represa, l'equilibri va ser constant, això sí, amb mínimes avantatges per als visitants, que es van emportar la victòria en els darrers segons, només per una cistella. La Coral de Prodi servia aquest dissabte per portar en escena el tancament del conte teatralitzat La Carlota no vol ser una princesa. L'acte també servia com a darrera representació i després de 5 anys del conte escrit per l'autora terrassenca Míriam Armengol i interpretat per ella mateixa i per la seva filla Carla. D'entre els convidats especials destacaven la presència de la Damaris Gelabert, el Pot Petit i Xiula. L'activitat també ha servit per presentar algunes de les cançons del nou projecte musical de les mateixes autores, amb la cantant terrassenca de jazz i soul, Atenea Carter. I jo en aquell moment, no, que és broma, feu fotos, feu vídeos, és amor veure... Sisplau, a posar-nos bé amb silenci. I... L'escriptora aragonesa, però afincada a Terrassa des de fa més de mig segle, Maria Teresa Gascón, acaba de publicar el poemari Quotidianitat. L'autora recull en aquest treball poemes en català i castellà sobre situacions viscudes al dia a dia. Poetessa, mestra, pedagoga, terapeuta i logopeda. Als seus 82 anys, la terrassenca Maria Teresa Gascón Fragó ha interpretat diversos papers al llarg d'una vida intensa. La seva dilatada experiència, sumada a una gran capacitat per observar l'entorn, li han servit de font d'inspiració, cultivant així una obra pròpia formada ja per una 20ena de llibres de poesia. L'últim l'acaba de publicar a través de l'editorial terrassenca Òmnia Books. Es titula Quotidianitat i consta precisament d'un recull de poemes en català i castellà sobre les situacions viscudes al dia a dia. No sé si és l'edat, que a quan queda més temps al davant, doncs, no sé, observava les coses amb més intensitat, el que passava cada dia. Anava pel carrer, vaig veure aquí una casa, no?, que l'estaven buidant i l'anava a renovar, o un avi que anava a comprar i estava comptant els euros. Nascuda a Binèfar, a la franja entre Catalunya i Aragó, l'amor va portar a la Maria Teresa Gascón a viure a Terrassa el 1967. Un cop establerta a la ciutat, va fer de mestra a l'Escola França, compaginant la seva professió amb una passió per la poesia que li ve des de ben petita. Pues jo diria que tinc que donar gràcies a ser una dona d'un poble. Si jo no serà el contacte amb la natura,
Jo tinc gravat, per exemple, postes de sol meravelloses en un pedrís que hi havia allà a una casa de camp i mirar-les de petita. A part de la seva obra poètica, l'escriptora ha publicat també en prosa més de 20 relats i contes. Aquest proper divendres a les 6 de la tarda presentarà a la Biblioteca Central el llibre Quotidianitat, una publicació que espera que no sigui l'última. I és que encara es veuen forces per seguir fent el que més li agrada, que no és altra cosa que escriure poesia. Penso que sí, perquè tinc coses començades. Però, com vas veient, quan van marxant gent de la teva edat més jove i tal, doncs penso que sigui el que vulgui, no? El Teatre Principal acollia aquest passat diumenge l'espectacle de flamenc protagonitzat per Manu Masaedo i Quique Terrón. L'activitat servia per obrir el cicle Flamencologia Crea, un viatge que s'allunya de les formes més clàssiques i conservadores del flamenc i transporta l'espectador a un altre món d'experiències musicals innovadores. Considerat com un espectacle únic, personal i atípic, està construït al voltant de les cançons de Manu i registrades al seu disc amb el nom de 23. Manu Masaedo i Quique Terrón són dos músics que ja gaudeixen d'una enorme i consolidada trajectòria al món del flamenc. Fins al 3 de març es pot visitar el bar-restaurant Cal Felip del carrer Sant Pau l'exposició Dimecres, un recull d'obres de l'artista Anna Indurain. L'autora ens mostra els seus dibuixos fets amb diferents tècniques, colors i tipus de pintura. Alumna del bloc Centre Expressió Artística, l'autora gaudeix dibuixant i ara ens ensenya el seu treball, el que no li falta, el sentit de l'humor. Dimecres, l'exposició tanca aquí avui l'informatiu de Canal Terrassa, l'exposició Dimecres, en aquest dia, Dimecres.